aquesta reforma de la Constitució amb nocturnitat i al·legosia de l'article 135 sense tindre en compte els ciutadans, no? Ni els ciutadans, quan en definitiva sembla ser que era algo intocable, la Carta Magna era algo intocable i de sobte, per allò que anomenen estabilitat pressupostària, un poc influïts per els que més manen, que són els que estan en Europa, aleshores obliguen al govern central a canviar aquest article perquè els creditors europeus de la banca i el deute públic espanyol diu que són molt grans. Aleshores, jo penso que ahir és on s'amaga tot aquest màrqueting que han anat fent-nos des de l'Estat de totes i cadascuna de les reformes que estan fent malbé a totes i cadascuna de les persones que vivim en un territori determinat. I això sí que m'agradaria que quedara palès, perquè en definitiva n'hi ha que pagar un deute i n'hi ha que pagar uns interessos que ni els ciutadans i ciutadanes hem creat, ni per supost cada dia i més clar que els ajuntaments en el seu conjunt, sí que n'hi ha alguns que la veritat no ho han fet gaire bé, però en el seu conjunt tampoc. Ja ho han comentat, estem parlant d'un deute públic del 80% de l'Estat, estem parlant d'un 15% de les comunitats autònomes i única i exclusivament un 5% en el que si llevarem a Madrid, a Màlaga i Valladolid probablement estaríem en un 2% en tot el conjunt de l'Estat. Aleshores, és per a que s'ho fem mirar. Aleshores, volen, en aquest tipus de reformes, ara en aquest moment volen presentar-nos a l'administració local com la causant del fracàs econòmic i de l'endeutament públic, quan és tot el contrari. I a més, si analitzem un poquet què és el que pensa la gent de les administracions, de les institucions, aleshores veiem que la institució més ben parada és la municipal. És la que més pròxima està al ciutadà, la que més afronta els problemes, la que més intenta solucionar qualsevol situació i molt més que l'Estat i que el Ministeri que impulsa aquesta llei. I això també ho hauríem de dir, que qui més prestigi té és el municipi. I per no entrar més, ahir sabem que hi ha bombolla immobiliària i que tota una sèrie d'irresponsabilitats de certs senyors des de la banca, des del govern, són els que han produït que ara en un primer moment facin la reforma o facin moltíssimes reformes en educació, moltíssimes reformes en sanitat, els pobres dependents o la dependència sabem com està, ens tanquen mitjans de comunicació i ara també toca el municipalisme. És l'última. És a dir, anem a veure de quina manera anem retallant serveis directes a les persones. I en definitiva, per resumir, jo crec que tinc 6 conseqüències una miqueta que marcaria del que diu la llei. Una és que anem a tindre menys atenció a les persones i menys proximitat, anem a allunyar moltíssim més els serveis de la ciutadania i això, fins que no ens toca no ho veurem, és a dir, fins que no s'apliqui realment el ciutadà dirà no em toca, que és el que passa generalment, dirà no passa res, però quan una persona tinga algun problema a nivell de serveis socials i vaig a parlar amb l'alcalde o amb el regidor o regidora de serveis socials i veig que no es pot donar aquest servei des del municipi, aleshores és quan començarem a donar-se compte del que comporta aquesta reforma. Després, és evident, no s'ha volgut dir, l'Oles pensa que no ha dit clarament, parla d'externalització, és una privatització de molts serveis, però n'hi ha que dir-ho clarament. Volen de la regulació del trànsit, de la vigilància de piscines municipals, d'instal·lacions esportives i molts altres serveis municipals. Després, en serveis socials hi haurà una greu retallada o una privatització dels mateixos. I aleshores ara imaginen en tots i cadascun dels serveis que tenim pràcticament al costat, com és serveis d'ajuda a domicili, centres de dia i residències, centres d'atenció a persones discapacitades, centres ocupacionals, atenció a les persones majors i joves, serveis d'atenció a la immigració, prevenció i inserció de persones en risc d'exclusió,
alguns d'aquests serveis que acabo de dir no estan ni recollits com a competències impròpies, i això suposarà la eliminació dels mateixos, i és evident el per què, perquè és que tenim una Generalitat en fallida econòmica, i aleshores va ser impossible que els puguem pressupostar. Ja ens agradaria que a molts ajuntaments els fera efectiu tot allò que ens deu en aquests moments, fins i tot per serveis socials, la Generalitat Valenciana. I estem intentant donar aquest servei. Jo, per exemple, puc posar, valga la redundància, l'exemple de Muro. Nosaltres hem donat servei de serveis socials a tota la ciutadania durant tot un any sense haver rebut cap subvenció, que a més la tenim concedida de la Conselleria de Serveis Socials. És a dir, que fem aquest esforç prioritzant quines són les necessitats reals dels veïns i veïnes d'aquest poble. Però també tindrem una afecció en l'àmbit educatiu, escoletes infantils municipals, escoletes de música, conservatoris, centres d'educació d'adults, serveis psicopedagògics escolars, universitats populars. Estem en el mateix. Si no es doten pressupostàriament, què passarà amb aquests serveis? Ho deixo a la seva reflexió. Després, anem a tenir una recentralització de competències en favor de les diputacions i l'Estat. N'hi ha una agressió molt clara a l'autonomia local i al principi de col·laboració i correspondència que sí que marcava l'anterior llei de règim local. A més, l'Estat, que ha decidit que siga el de les autonomies per al finançament i la interlocució competencial, es produeix o fa una involució cap a l'Estat de les províncies. I crea un triangle: Estat, autonomia, província, en el que vol és ofegar clarament el municipalisme. I nosaltres no entenem de cap de les maneres com la Diputació, que tinc que dir-ho, és la institució que representa models més caducs, envellits, arcaics, opacs, on menys democràcia hi ha, on són els garants del caciquisme del segle XXI. I a més, és la institució on els seus representants no són triats directament per el poble, que creiem que hauria de desaparèixer. Després ho tornaré a dir en quines propostes tenim des de Compromís, però que haurien de desaparèixer o en pro dels ajuntaments o a més quedar embegudes les mateixes en l'estructura d'atenció territorial. Sabem que fa falta per a això una reforma de la Constitució, perquè hem de canviar l'estructura de l'Estat i hem d'eliminar les províncies, però si hem sigut capaços de fer una modificació ipso facto sense alterar el seu gust, anem a fer-ne una que estiga bé i canviem en el segle XXI ja el model d'Estat, que pense que seria beneficiós per a que hi haguera més proximitat en tots i cadascun dels serveis. I després una altra de les conseqüències que nosaltres entenem des de Compromís que es donaran si tot això es tira endavant, i desitgem que no, és que va haver una destrucció de treball important. Sols al País Valencià, entre treballs directes i indirectes, al voltant, pensem que d'uns 25.000 llocs van anar a l'atur. I en la situació en la que estem en un 25-26% d'atur, que encara hi hagi 25.000 persones més, concretament d'aquestes persones que de serveis socials, que estan treballant en els ajuntaments laborals i demés, que en un moment determinat tinguin que passar a que aquest servei el doni la Generalitat, doncs aniran fent-los desaparèixer d'una manera o altra. Aleshores, pensem que les conseqüències d'aquesta llei són molt dures i que el que hauríem de fer entre tots, no sols entre uns quants, és que aquesta llei no tindrà a ser possible cap aplicació, perquè del contrari el notaríem el dia a dia del municipalisme.